multiplicar una fracció per un nombre enter. Recordeu, la multiplicació és una manera ràpida de sumar el mateix nombre una vegada i una altra vegada. 3 més 3 més 3 més 3 són 12, així que podem expressar-lo en forma de multiplicar 4 per 3, 12. Anem a escriure una suma per a 4 per 1 mig. Escriuria 1, un cinquè. 4 vegades i em donaria que sumaríem i em donaria que 4 cinquens. D'acord? Anem a fer aquestes multiplicacions. Primer fem la suma, ¿vale? Practicarem 3 vegades 2 cinquens. Aleshores farem 2 cinquens més 2 cinquens. Què em donaria això? 6 cinquens. La de baix, 1 sisè. Anem a escriure aquestes sumes, però en lloc de ficar sumes anem a fer l'expressió de multiplicació. Així seria 2 que multiplica a 1 cinquè. Així multiplicaríem 3 per 1 cinquè. I així que multiplicaria 4 per 1 cinquè. 3 per 1 vuitè és la suma 3 vegades de 1 vuitè. Què me donarà? 3 vuitens. Si jo em fixe, el que faig és multiplique el número per el numerador. El denominador es manté exactament igual. Multipliquem i em donaria 3 per 1, 3, partir de 10. 1 per 5, 5, partir de 4. 6 per 1, 6, partir de 7. I 9, partir de 5. Està clar? Citat. Recordeu que quan multiplicàvem i utilitzàvem la recta numèrica, 4 per 3 era fer 4 salts, val? De quant? De la mida de 3. En les fraccions exactament igual. Jo pegaré 4 vots de la mida que em diga. Si me diu que és d'un mig, doncs un mig. Val? Igual que ho multiplique nombres enters, puc multiplicar fraccions. És el mateix, d'acord? Si dibuixem 4 fletxes de la mida de 3 cinquens, quina distància de la recta numèrica arribareu? Ja sí tenim. Busque 3 cinquens, 3 més 3 són 6, seria la 3. I més 3 són 9 i més 3 són 12. Arribaria a 12 cinquens. Anem a fer aquestes multiplicacions i anem a observar el dibuix. 3 per 2 vuitens. Si mireu el dibuix, tinc el primer 2 vuitens, és el primer vot, que són 2 trossets, veu? Ara el següent vot té que tindre 2 més. Arribaríem al 4 vuitens i l'altre 2 més, 6 vuitens. Val? 3 per 2 són 6, 6 vuitens. Val? Ara multipliquem 3 per 2, 6 cinquens. Veu com hem arribat a 6 cinquens? I 2 per 4, que em donarà 8 cinquens, el tenim així. Recordeu que hem de fer 2 salts, així hem de fer 3 salts i així hem de fer també 3 salts. De quant? Del que em marca darrere. Si són 4, són 4. Vos heu de recordar, ja ho vam fer en la multiplicació de nombres enters. La recta numèrica s'ensenya realment a comptar amb les fletxes. Així quina multiplicació seria? Quants vots he pegat? 3 vots. De quina quantitat? De 2 vuitens. 3 per 2, 6. A fer aquestes multiplicacions, 3 per 5, 15, partir de 7, 4 per 6, 24, ja tinc així resultats obtinguts i si jo observe, aquests resultats, aquestes fraccions, són impròpies. És més gran el numerador que el denominador. Les puc transformar en un nombre mixte. Anem a passar-les. Per exemple, jo ara, si jo fera 15 dividit entre 7, què seria? 2, perquè són 14. I quan me'n sobra? 1 setens, ja l'he passat. 24 dividit entre 5. Vaig a fer-lo 24
entre 5 em dona quant? A 4 i el residu, molt bé, 4. Aleshores jo faria 4 grups, vaig a fer-lo així, 4 grups de 4, i així tinc el 5è. Vale? Vale. Farem tots els passos. 14 dividit entre 8 em dona quant? A 1. I el residu? 6. Aleshores, el nombre mixt que m'eixirà serà un grupet de sobren 6 vuitens. I l'últim, 14 dividit entre 5, em dona 2, residu 4, i ara ficarem el nombre mixt, que seran 2 grupets, en sobren 4 de 5. Ja ho tenim. El nombre mixt fa que siga més fàcil dir com de gran és el nombre i ens indica entre quins dos nombres enters es troba el resultat. Entre quins nombres enters es troben aquests resultats. Tinc 2, un setè. El nombre enter que tinc primer és el 2 i tinc un setè més. Aleshores estarà entre el 2 i el 3. El B, el nombre enter que tinc és el 4 i tinc 4 cinquens més. Aleshores és com si fos les pizzas. Tinc 4 pizzas i agarro un tros de la cinquena. Aleshores estic entre el 4 i el 5. I aquesta estarà entre l'1 i el 2, molt bé. I l'última entre el 2 i el 3. Recordeu, penseu molt en la figura de les pizzas perquè ens dona molta ajuda, perquè us ha dit abans, el 2 són 2 pizzas senceres i agarro un trosset més. Aleshores ja anem cap a la tercera pizza. Vale? Aleshores entre la 2 i la 3. Espero que us hagi quedat una miqueta clar i que vegeu que el nombre mixt s'utilitza molt i és molt important. Una regla molt important que heu de tindre en compte és que quan vegeu 4 per un nombre mixt no se pot multiplicar. El nombre mixt s'ha de transformar a fracció impròpia sempre. Practicar aquests exercicis perquè després vos demanarà en la pàgina 580. Val? Multiplicaríem el 2 que multiplica, anem a transformar-la impròpia aquesta. 4 per 3 són 12 més 1, 13. 2 per 13 són quant? 26 partit de 3. Transformem-la de baix. 3 que multiplicaria 4 per 2, 8 més 1, 9, partit de 2, i això em dona quant? 27 partit de 2. Abans de continuar, farem dalt, l'anem a passar a nombre mixt. Quin número de la taula del 3 s'aproxima a 26? El 8. El 8 seria el nostre nombre enter. Ara, de 24 a 26 en sobren 2, partit de 3. Ara aquesta. Quin nombre de la taula del 2 s'aproxima a 27? Molt bé. El 13. 13 per 2, 26, a 27, 1, partit de 2. Ho aneu entenent? Molt bé.